un grup d'investigadors del subsol, de sota terra. Secció transversal darrere, secció transversal. Fotografia. Imatge. Fins que a la meva volta, frac! Què ens vam trobar? Estem a punt de fer història, amics. Aquesta és la història d'una oreneta que, per amor, va fer tot el que un príncep li va demanar. Poccalundi la muana busana.